El cicle de sistemes microinformàtics i xarxes és un cicle formatiu de grau mitjà, de 2 cursos de durada, en el que fem bàsicament és competenciar i preparar l'alumnat perquè esdevinguin tècnics, tècnics en sistemes informàtics i xarxes. El que fem és una formació 100% pràctica, en què l'alumnat està el 100% del temps davant de l'ordinador o al taller de hardware, treballant tant individualment com en parelles, però sempre des d'una perspectiva molt pràctica. Pel que fa a les sortides professionals, nosaltres estem preparant estudiants i estudiantes que treballaran com a tècnics de helpdesk, que vol dir que estaran dins d'un equip d'informàtica fent tasques de manteniment. Tot i això, nosaltres els aconsellem seguir estudiant a grau superior per ampliar la seva formació. Nosaltres fem molt èmfasi en l'acompanyament i seguiment amb les famílies, donat que, tot i això ser una formació postobligatòria, considerem que encara estan en una edat on requereixen aquest recolzament.